Pipotubers! Avui farem plastilina! Mireu! Quin color tenim aquí, Maria, de plastilina? Color lila! I color rosa! I aquest que t'agrada molt a tu és de color verd! I avui, mireu! Mireu quants estris que tenim aquí! Què tenim? Mireu! Tenim un rodet! I tenim, mireu, ganivets i culleres per tallar les plastilines! Mireu que bé! Uau! Que xulos! Mireu quantes coses que tenim! Mireu! I ara obrirem la plastilina. Quina vols, Maria? Quina obrim? La de color lila? La de rosa? Aquesta? Obrirem la plastilina de color rosa, ja veureu, eh? Ja veureu, ja veureu. I la Maria què farem, Maria? Farem boletes o farem cucs? Tu faràs cucs? Sí. Va, a veure, amb la plastilina de color rosa? Ai, vinga, té. L'obres tu? L'obres tu per tu? Vinga. Olé. Molt bé. Molt bé, Maria. Vinga, ara podem treure, que farem cucs de color rosa. A veure, quina plastilina més xula. Vinga. Una mica trencada aquí, eh? No passa res, farem cucs, va. Primer que hem de fer, Maria, ho tallem aquest ganivet. Vinga, tu soleta. Olé. Em fas trossets i farem cucs després. A veure. Molt bé, Maria. Ara un altre cop, talla un altre cop. Molt bé, Maria. I un altre cop. Talla'l. Molt bé. Adéu, fins una altra. Molt bé. Vinga, tallem més. Molt bé.